tranquilamente. La estás perdiendo un poco. No, pero mira, cuando has vuelto lo has hecho bien. Este és el primer curs d'especialització en infermeria nefrològica i es fa a la Universitat Jaume I de Castelló. Apóyalo suavemente. La doctora Aragoncillo, nefròloga, ha vingut expressament des de l'Hospital Gregorio Marañón de Madrid a instruir estos joves infermers a usar una tècnica tan necessària com poc coneguda. L'ecografia de l'accés vascular és una tècnica novedosa que encara no està molt extesa. De fet, només s'utilitza en un 20% dels centres on es tracta la diàlisi. Per això, és cada volta més demandada la formació per especialitzar les infermeres i els infermers en aplicar esta tècnica. A primera vista sembla una ecografia habitual, però per què té tanta importància la informació que aporta? La ecografia s'ha convertit en una arma prioritària per entender on són les millors zones de punció i detectar precozment la disfunció de la fístula de diàlisi de nostres pacients. I és molt important que la infermeria s'impliqui no només en canviar les zones de punció, sinó en poder valorar ecogràficament zones de trombosis, zones d'estretxeces, que són les estenosis. Aquesta és l'artèria. Y ahí se une a esto y luego esto se continúa con lo de arriba. ¿Lo veis? Sí. Un aparell que ha de ser utilitzat a la unitat de diàlisi pels propis infermers. Fue una de las cosas que ya en un principio más me atrajo de este curso, porque es algo que nos puede ser muy útil a la hora de diagnosticar a pacientes. En un principio es algo que todavía es un poco desconocido para la enfermería. Después aplicarlo en la práctica, pues las cosas quedan muchísimo más claras y más si tenemos pacientes reales del día a día. Mejor. Y ahora haríamos recorrido por la vena, ¿vale? En una unidad de diálisis es que sin la enfermería no somos nadie, que nosotros somos un médico pasando visita a un montón de pacientes, pero al final el enfermero o la enfermera es el que le ve todos los días, el que sabe cómo es la fístula y por eso, aunque la ecografía ha comenzado un poco con los nefrólogos y nefrólogas, queremos extender este conocimiento para que sea el día a día de la práctica del poder un enfermero o una enfermera decir, ah, pues que no puedo pinchar tal, ah, pues echo mano del ecógrafo y veo dónde es la zona de punción. Esta es la arteria de este caballero. Gràcies a voluntaris com Miguel, avui esta classe pràctica ha pogut realitzar-se amb pacients reals.